Gato era un pensador, el que passa és que era un pensador de barra, de barra. Viejos automóviles a un solar secreto y con los amigos largos meses al destierro. Al carrer de la Serafín, un comerciant. Él estuvo viviendo intensamente una época en que había ilusiones y había licencia para ilusionarse. Sabor de barrio, tesoro antiguo. En este, que es mi mundo conocido, reina el sexo femenino de una forma natural. I sense ell la rumba s'ha tornat més perezosa, diríem. Cantarem la rumba blanca que tant de temps ha anat cercant. Cantarem la rumba blanca que tant de temps ha anat cercant. Ya hay rumba Cali, rumba Cali. Puse el oído sobre el asfalto y te conocí. Hi ha gitanos i jueus, valencians i portuguesos, andalusos i argelins, mallorquins i aragonesos. Podia fer una cançó de menjar-se una paella. Ebrios de soledad, los amigos de siempre se buscan y se pierden para volverse a encontrar. Que los amigos son y están, son la verdad. Això ho resumeix tot. La meva idiotesa, indomable, activa, juganera, m'empeny a tornar a la seva casa. 1, 100, 1000. 1.000.000 de vegades. Estic excitat tot i la percepció de que ni tan sols com a tafaner delinqüent seré res de l'altre món. I que a curt o mig termini aniré cap al desastre. Entro en un món de sensacions desconegudes però verídiques, fetes de la realitat més despullada i penetrant, de la que dona forma, substància i sentit a l'existència. És com si haguessis pitjat un botó i tot hagués començat a anar més de pressa. Un dels inconvenients de ser idiota és que tens tendència a ralentitzar la vida. I si et descuides, com és el meu cas en els últims anys, t'aboques al zero vital absolut gairebé sense adonar-te'n. Potser a la fi he trobat una via pròpia per l'expiació. Que el que espiï la idiotesa immensa d'haver arribat als 35 sense tenir res a les mans. La nostra és una generació d'idiotes que no apareixerà esmentada enlloc. Un forat negre generacional. Tot espiant-la, expiaré. Tot expiant, l'espiaré. Una envestida de nostàlgia el fa somiar amb els dissabtes veient a la tele els partits de la Lliga Espanyola o jugant als descampats dels afores de Lima. Demà enviarà un mail explicant que ha visitat el temple del Futbol Club Barcelona. El pasto donde jugó el Cholo Sotil, ¿recuerdan? El papá de Johan Sotil. I els parlarà del paradís, del benestar i de l'opulència del paradís, on ha de conviure amb tot d'animals que es llepen les ferides.
Cada partida era una gran final per a mi. En cada jugada temerària, pensava en la remesa de lletres com una enorme pilota d'acer suspesa sobre la meua testa. Si abans m'havia divertit observant-lo jugar, ara el cor em bategava des de l'inici. Señores, si el que oye un Viva España con un Viva España no responde, si es hombre, no es español. Y si es español, no es hombre. ¡Viva España! ¡Viva España! España. És massa, oi? Potser els ulls. Ho trec, doncs. No. I el vestit? No està malament. De debò? I la perruca? No, un altre dia. Avui fa massa calor. Vols llavis? No, deixa estar. Què fas? T'ensenyaré com es carrega. Què? No ho volies saber? És la pistola del vigilant, oi? Me l'ha deixat avui. No té bales, però és igual. S'obre així. Es fiquen les bales. Es tanca. I es dispara. T'ho ha ensenyat el vigilant, oi? No, m'ho va ensenyar el meu avi i el meu pare. Tenien una pistola? Sí, per defensar-se dels rojos. A la guerra, jugant a la platja, vaig trobar una pistola mig enterrada a la sorra, però no la vaig poder ni tocar. Els nois més grans de la colla van agafar-la i se la van emportar de seguida. Vinga, dispara. Per què? Va. Panxa! Collons! M'estic morint. I abans de fer-ho vull deixar les coses resoltes, perquè cap de vosaltres sigui tan infeliç com ho he estat jo en aquesta vida de merda. Penses que no me n'he adonat com ets? Hi ha moltes nenes riques disposades a casar-se amb un bon noi com tu. Tria la més bleda i la més lletja i casa-t'hi. Fes-li un fill. No et costarà gaire. Apaga el llum i fes volar la imaginació com fas cada nit al teu quarto pensant en el teu amic. I a ell, deixa de veure'l. És molt important el que t'estic dient. Deixa de veure'l. No és amb aquest noi amb qui has de fer les marrarades que somies cada nit. No és amb ell, ho entens? No pateixis. La teva germana no n'està enamorada. El nas em diu que el teu amic surt amb ella per estar encara més a prop teu. Per això és tan important que te n'allunyis. Un cop casat, la dona et deixarà sortir amb els amigots. Aleshores és quan has de fer-ho.
i amb homes desconeguts. I si són estrangers, o gentossa com els d'aquí dalt. I els has de donar diners a canvi, o millor. Així no et comprometran a res. Mira'm. I deixa de plorar. Sembles una bleda. De fet, ets el que ets. Què és? Una feina. Una possible feina. L'Àfrica és un verí. El millor és fotre el camp. No hi ha res més a fer. Et puc tocar els pits. Segur que ens portarà sort. Si m'agradessin les dones, no pararia fins llançar-me damunt teu i mossegar-te els maurats. Una vegada era Mundú, al Txad. Baixava molt poca aigua pel riu. La gent fins i tot s'hi passejava. No havien arribat les pluges i feia una calor insuportable. La broma feia una cortina que emblanquinava el cel. Vaig pujar a una barca que remuntava el riu. La humitat era asfixiant. No corria un bri d'aire. Jo era proa mirant de localitzar la lluna. Vaig perdre el món de vista. No veia res. Res. Ni davant ni darrere. Em vaig espantar. Molts animals, quan arriba la nit, o cacen o mengen sense fer gens de remor. Cauria a l'aigua i se'm cruspirien.